L'any 2010, el Departament de Cultura encarregava al Museu de les Terres de l'Ebre a Amposta la coordinació del servei d'atenció als museus del territori. 4 anys després, en què la tasca principal ha estat d'assessorament tècnic i la dotació de continguts a aquests centres, enguany per primera vegada es visualitzarà aquesta acció conjunta. Ho farà a través d'una exposició, Les Pedres Parlen, que serà simultània a la quinzena de centres que integren el SAM. És una exposició d'escultura sonora, per tant són escultures que més enllà del seu aspecte estètic tenen o bé tenen ja incorporat o bé en l'efecte del vent tenen una sèrie de sons que li donen una altra dimensió a l'exposició i a la mateixa obra. La iniciativa, que formarà un circuit cultural al llarg de l'estiu, és fruit de l'interès del Servei d'Atenció als Museus per projectar de forma unitària tot allò que ofereixen les Terres de l'Ebre. La importància és que permet fixar també uns estàndards en el funcionament i permet que equipaments que compten ja en una estructura més o menys consolidada se'ls pugui donar tota una sèrie de serveis per fer-los més visibles i també per ajudar a consolidar l'estructura que tenen. Actualment, la xarxa està formada pel Museu de Tortosa, el Museu de Ceràmica Popular de la Mella de Mar, el Comebe, el Museu de la Palma, els centres d'interpretació de l'Aterrissat de la Galera, les pintures rupestres dels abrics de l'Ermita i el ferrocarril de Móra la Nova, així com els equipaments vinculats al Consorci del Museu de les Terres de l'Ebre.